I cada vegada més vosaltres haureu d'estar més ben preparats per veure canvis que hi ha molt més diòxid de carboni aquí que avui de quant diòxid de carboni hi ha avui en l'aire? 410. Doncs aquí dintre estaríem uns 1.200 parts per milió en aquest moment. Això, com que hi ha més diòxid de carboni i més humitat, la sensació és de calor, perquè el diòxid de carboni absorbeix la calor. Heu anat mai en un pàrquing d'aquests subterranis de Barcelona, a l'estiu? Que fa com una calor que no s'entén? A dintre d'un d'aquests pàrquings, probablement, el diòxid de carboni que hi ha són 3.000 parts per milió, a dintre del parc. Per això, com que hi ha més fum, més diòxid de carboni, absorbeix calor i la temperatura és més alta. El vent que bufa aquí baix és diferent del vent que bufa aquí dalt. Normalment, entre aquí baix i a dalt, hi ha aquesta diferència. Pot ser així o així. Pot ser 45 graus o 90 graus de diferència. Per tant, si vosaltres veieu una tempesta, la veieu allà davant vostra, veureu que és com un núvol i a sobre té això que se'n diu enclusa. Nosaltres estaríem aquí, el 2015, més o menys, aquí, que estem a 410 parts per milió. El verd, el RCP3 és aquí, el verd. Què vol dir aquest RCP3? Vol dir que comencem a deixar d'emetre fum a l'atmosfera. Vol dir que fem cotxes elèctrics, les empreses fan servir altres tipus de... Les cases tenim plaques solars i deixem d'emetre diòxid de carboni. Però al mateix temps que algú de vosaltres, abans del 2050, s'inventi un mètode, el construeix i el posa en funcionament per netejar diòxid de carboni de l'atmosfera. De manera que arribem al 2100 amb 430 parts per milió. Veieu-me? Quan estàvem avui? 410. Quan estàveu quan vau néixer? 370. Quan ha pujat en la vostra vida? 40. Entre ara i que vosaltres arribeu al 2100, que estareu vius, quants anys tindreu al 2100? 95. Algun de vosaltres estareu al 2100. Jo 95. Entre ara i el 2100 no pot pujar més que 20 parts per milió, menys del que ha pujat en la vostra vida, ho veieu o no? Això creieu que farem o no? No. Per què? No sou llestos, o què? No. Ui, tu sí, va, sí, els altres no ho sé, no ho sé. Per què no ho podem fer? Bueno, anem al segon escenari. Si vosaltres no sou prou llestos per fer-ho, o no prou espavilats, l'escenari 2. L'escenari 2, que serà RCP 4.5, vol dir que limitem les emissions de diòxid de carboni i el 2050 i abans del 2070 els vostres fills o filles s'inventen una màquina, la construeixen, la distribueixen i la fan funcionar de manera que fan baixar el diòxid de carboni. Veieu o no? Abans del 2050, al voltant del 2050 se l'inventen, l'implementen i això, com que ja hi haurà molt més fum, encara que en treguin, ens portarà un número de 580-720 parts per milió i una pujada de temperatura per sobre els 3. Com us puc castigar jo al màxim? El càstig més gran que us pot fer a la gent de la vostra generació és privar-vos de la comunicació externa. Per vosaltres la llibertat és més poder-te relacionar amb els altres, tenir connectivitat, tenir capacitat de relació amb l'exterior. La vostra llibertat té més a veure amb fora que amb dintre. Per tant, la vostra generació ja està vivint un canvi en les relacions socials. A vosaltres us és més senzill comunicar-vos sense interacció humana. Mentre que la meva societat, a mi, la interacció sempre era humana. Es parla d'una cosa que abans que el 2100, el 2100 quan ens tindreu? Tampoc sou tan grans, el 2100. No? Hi haurà una cosa que es dirà l'extensió radical de l'existència. Què vol dir extensió radical de l'existència? Vol dir no immortalitat, però imagineu-vos que jo soc capaç, perquè no només de treure una part de la memòria,
sinó que puc copiar una part de jo. Em puc fer una còpia de seguretat de mi mateix. Qui sóc jo? Jo o la meva còpia de seguretat? O tots dos. Per tant, vosaltres potser, això són els més agosarats els que ho diuen, però potser podreu experimentar la immortalitat. Que no serà una immortalitat física, probablement, és a dir, no seré jo amb aquestes cames o amb aquests braços, no? O no sereu vosaltres, algun més calvo encara, sinó que serà el vostre ser que s'hagi pogut transmetre a una altra banda. Mai hi havia hagut una generació que s'hagués dit dels millennials que fossin els que començaran una societat nova. Que teniu aquesta responsabilitat. Ja siguin vosaltres o els vostres fills, que també serà la vostra responsabilitat, que seran els vostres fills. Per tant, o vosaltres o els vostres fills, això d'aquí passarà? No. Per què no? Perquè no tindreu fills. Per tant, no sentirem aquí. O vosaltres mateixos haureu de fer això. Algú de vosaltres o els vostres fills haureu de fer això. Però, i com serà la vostra ciència de futur? La ciència ja no és com abans. Abans, quan jo estudiava, hi havia un matemàtic molt llest, un químic, un físic molt llest, o molt llestre, i aquests inventaven coses. Avui en dia ja no passa. Avui en dia necessites una matemàtica, un químic, una física, un metge, un sociòleg, un historiador que treballen junts. Perquè la ciència és tan gran, tan complexa i tan interrelacionada que ja no n'hi ha prou una sola persona. Ara necessites grups de persones. I per tant és igual d'important un sociòleg que un físic nuclear. Per tant, vosaltres us toca assumir-ho. Com ho farem? Fareu bé perquè sou gent molt capacitada. Però creieu-me que teniu el repte més gran que han tingut mai cap generació en la història del món.